Catalunya ha estat un país industrial i ara ha de ser un país digital. Les telecomunicacions, les polítiques digitals, enxarxar el país serà una de les polítiques socials més importants que podem donar als nostres ciutadans en aquest segle XXI. El país, fer que no hi hagi ciutadans de primera i de segona, visquin allà on visquin, és una prioritat pel govern de Catalunya. Avui en tenim un exemple aquí al Solsonès. Amb aquesta obra que avui hem engegat, passarem a tenir el 80% de la població del Solsonès connectada a la xarxa de fibra òptica de la Generalitat. En aquest sentit, el projecte de connectivitat del país passa perquè aquest 2020 tinguem totes les capitals de comarca connectades amb aquesta xarxa de telecomunicacions. A tots aquells municipis que ara la tenen més a prop.